Bon dia, xics. Anem a descobrir més coses sobre els regnes dels éssers vius, d'acord? Els éssers vius es poden classificar en diferents regnes, en moneres, en protocits, en fongs, en plantes i en animals, segons la seva complexitat. Doncs bé, en aquest vídeo ens fixarem en les moneres, en els protocits i en els fongs. El regne de les moneres és el regne més antic, val? Les moneres són els éssers vius més antics i més xicotecs que existeixen. Estan formats per una única cèl·lula, sense nucli, però sí que té paret cel·lular. Trobem diferents grups de moneres. El més abundant, els bacteris. Segur que són els bacteris, veritat? Els bacteris viuen en tots els ambients del planeta Terra, i fins i tot hi ha bacteris que han arribat a sobreviure a l'espai exterior. Fes-te la idea com de resistents són. I els bacteris, juntament amb els fongs, s'encarreguen de descompondre la matèria orgànica morta i convertir-la en matèria inorgànica, val? Matèria orgànica morta a inorgànica. N'hi ha bacteris que ajuden a les persones, per exemple, els que transformen la llet en iogurt, i n'hi ha bacteris que poden transmetre malalties, com la tuberculosi. N'hi ha bacteris beneficiosos i bacteris perjudicials per a l'ésser humà. També tenim el regne dels protocits. Este regne té éssers vius molt diferents entre si. Tots els protocits tenen cèl·lules amb nucli i la majoria són organismes unicel·lulars. Els més coneguts són les algues i els protozous. Les algues estan normalment en ambient aquàtic, val? Tenen cèl·lules eucariotes i posseixen cloroplastos, és a dir, que són vegetals. Poden ser unicel·lulars, com les euclenes, o pluricel·lulars, com la laminària. I les persones poden utilitzar les algues en l'alimentació, per exemple, o per elaborar productes d'higiene personal. També tenim els protozous. Els protozous són organismes unicel·lulars i eucariotes que tenen mida microscòpica. També viuen a l'aigua. S'alimenten de matèria orgànica, ja que no fabriquen el seu aliment. I alguns protozous poden causar també malalties a l'ésser humà. Mira, pseudòpodes, cilis i flagels són parts dels protocits que s'ajuden a desplaçar-se. Mira, els protozous, que són rizopodes, es desplacen mitjançant els pseudòpodes, que són deformacions de citoplasma. Veus? Aquests pelets. Els cilis, s'utilitzen els ciliats, uns filaments curts molt nombrosos. I els flagelats, que utilitzen els flagels per a desplaçar-se, són filaments més llargs. Es veus? Que aquests filaments impulsen la cèl·lula. Finalment tenim el regne dels fongs. Els fongs són organismes que estan formats per cèl·lules eucariotes, és a dir, que són vegetals, però no tenen cloroplastos. La majoria dels fongs viuen en el medi aquàtic o humits. S'alimenten d'altres éssers vius i alguns provoquen malalties en les persones. Tenim els rens, que són fongs unicel·lulars, que s'alimenten mitjançant una reacció química, la fermentació, que ja hem dit abans, i són molt abundants al nostre voltant. L'ésser humà, per exemple, utilitza els rens per elaborar el pa, la cervesa o el vi. També tenim les floridures, que són fongs, són organismes pluricel·lulars o unicel·lulars, segons la seva complexitat, i també habiten en ambients húmids. Es reprodueixen mitjançant espores. Finalment tenim els bolets, que aquests es sonen més. Són fongs pluricel·lulars més grans i encara que existeixen bolets de formes molt variades, la majoria tenen un barret, aquesta part alt, tenen peu i estan formats per làmines. Molts bolets són comestibles, encara que també n'hi ha alguns que són verinosos. Verinós no és que et vagis a morir, verinós és que et farà mal a la panxa. Repassem. Podem classificar els éssers vius en diferents regnes. Els més xicotets són el regne de les moneres, el regne dels protocits i el regne dels fongs.